Principalment crec que aportem metodologia. Des de fa molts anys que nosaltres ja treballem amb la participació ciutadana. De fet, hem aprofitat inclús espais que ja teníem de taules sectorials per al projecte i també aportem confiança amb la gent del territori, amb els agents clau i amb tota la xarxa que està en constant canvi. La nostra estratègia de desenvolupament local va ser creada a través de la participació ciutadana i està centrada en el que és la resiliència al canvi climàtic dels sectors que tenim al nostre territori. I treballem sectors com els productors, l'energia, la gestió forestal, sectors molt vinculats al que és el projecte Life EcoAdapt. Life EcoAdapt és un projecte que et permet treballar temes com el règim hídric, la gestió forestal molt necessària en els tipus de boscos que tenim a casa nostra, el mosaic agroforestal i al final dona resposta a una necessitat real que tenim a casa nostra. Per a mi és xarxa, oportunitat i transformació.